Vicente Roy Cordoba era el presidente. Digo, quan tenies que replegar turmentos, sí. Tots els anys a la meva tirada, revisava igual tancar les sacarers. Tenía el polero, oh, y el polero. Entonces els reixos eren els músics de la banda. Conta'mos algo de la teva afició a córrer. Com n'esqué, la teva afició a Doncs córrer? córrer, me tragueren, no t'ho va dir l'altre dia, anàvem a Paiporta a posar taronxes. Anàvem a posar taronxes. I ja para el guarda allí i me diu, vostè fa així, jo menjant taronxes per estar denunciat. Tu vaig dir, i vostè què és? A veure la xapa, a veure la xapa. Quan m'ensenyava la xapa, jo vaig córrer amb m'agarra. I el pas ixe de córrer per fugir a professional, com ho feres? Y además apuntan en Paiporta, que hay un equipo en Paiporta y me probaban que tenía afición y vaig anar a Paiporta. Y el mejor equipo d'Espanya. Com era l'entrenament? Ho fes tu o hi havia una persona, un No, entrenador? entrenant-lo jo mateixa. Jo, això, com era massatgista del Sedaví, del futbol, que veia Saragossa, que han mort ja, molts han mort ja. Jo anava i me pegava 50 o 60 voltes al camp, que me cansava de cada volta. Al camp de futbol de... De Sedaví. I on estava? Ahí, la banda està a la biblioteca, això era un camp de futbol. I quin material gastaves per córrer? Anaves a alguna botiga a comprar-te les sabatilles? Les sabatilles d'Espart, no ves en d'Espart, lo teníem entonces, no hi havia res. Què especialitat fes tu, de carreres? Quina especialitat era? De fondo, mitja? De 100 metres també vaig fer i me costava 18 minuts, segons. També 18 segons, 100 metres. També feia Però tu lo que millor corries que era? marató. El marató que vaig fer de València al port de Sagunto. Al port de Sagunto me costava 2 hores i 20 minuts. I quan t'entrenaves? Quins dies i quantes hores? Ui, per la nit, quan podia, tenia el quiosco, quan tancava el quiosco m'anava a entrenar-me. Tenia molta afició. I després anàvem a jugar al Marro, a la plaça de Sedaví. Allà no s'estila això, marro ja, no n'hi ha cap. Coneixeries a gent corredora molt bona? Ara ja han mort tots, el meu equip han mort tots. Roque, Furió, i així han mort. Quin és el que estàs més orgullós de tots els trofeus que tens? Hi ha molt gran, la Volta de Levante. No va fer res, però esto era la Volta de Levante, que va ser el campeón de 40 kilómetros. I destacat, anava davant, corrent. Jo no me'n cansava, i ara igual, d'ahir que bé. L'únic que me falla ara és els genolls. Alguna altra cosa material, a banda de copes, donaven altra cosa? Donava una bolsa de lo que fora, de mantecao. Antes no hi havia diners, no hi havia diners. I les carreres que eren tots per ací o anaves per l'altra banda d'Espanya? Les carreres que feres? Anava a Moixí en carreres. Anava a Barcelona una vegada. Més lluny? A Madrid? A Madrid, entonces no havia això. Entonces corrien més de prop de dir. Ara sí, ara ja em busquen i van. O sigui, com a molt lluny que Barcelona. Barcelona, menys. Pero Barcelona corría, cuando había un campeonato, cuando corría un campeonato de nosotros y me guanyava per 2 punts, 200 anys davant. I això dura molt de temps, lo de córrer? Quan te jubilares de córrer? Quan deixares de córrer? 4 dies, vas parar al quiosco y después corría pero así corría tots els puestos, corría en Sedaví, perquè en Sedaví també hi ha una copa en Sedaví. Es que es esta copa, la voy a ir para ahí vivo, ahí